Hola, molt bona nit. La primera onada de calor de l'estiu ens ha arribat abans d'acabar el mes de juny. Ha trencat rècords i encara té un llarg camí a recórrer. Els models meteorològics preveuen calor forta almenys fins al pròxim cap de setmana. A Terrassa superarem els 36 graus durant 3 dies consecutius. Us ho expliquem de seguida abans altres titulars al sumari. L'entorn natural de Terrassa està en alerta màxima de risc d'incendis forestals. Aquest estiu es preveu més complicat per les elevades temperatures i l'acumulació de combustible al bosc. Terrassa celebra la Festa de la Diversitat Afectiva, Sexual i l'Orgull LGTB. Els organitzadors creuen que s'han fet passos per millorar la seva situació, però recorden que encara hi ha molta feina a fer. Els Minyons preparen els millors castells per a la Diada de Festa Major. Els Malves porten uns dies d'assajos oberts a tothom i aquest diumenge s'han desplaçat fins al Raval. La penya de Sant Pedro canvia de nom i a partir de la propera temporada s'anomenarà Terrassa Futbol Club 1906. Així es va aprovar a l'assemblea de divendres. Comença així el nou projecte de Jordi Cuesta, tot i que el club no es reconvertirà en societat anònima. D'altra banda, n'és un grup de socis, exjugadors i exdirigents que volen seguir amb l'actual Terrassa i per això han demanat els drets federatius. El Club de Rugbi Carboners de Terrassa commemoren el seu 5è aniversari amb un acte a l'Hotel Don Càndido. Jugadors, directius i persones que han estat lligades al club han repassat la breu però intensa història de l'entitat. La onada de calor, aquesta forta calor, pot repuntar encara més, sobretot entre demà i dimecres. De cara a dijous, l'onada podria afluixar, però només per agafar forces renovades de cara al cap de setmana. Cal remuntar-se a l'agost del 2012 per trobar la darrera onada estiuenca a Catalunya. Les calorades produeixen sobre el nostre cos una pèrdua de líquids per al nostre organisme. Per això es recomana estar molt pendents de la salut de nadons, nens petits, gent gran i malalts crònics. La calor intensa que hem viscut el cap de setmana no dona treva i es mantindrà i fins i tot es podria incrementar una mica aquesta setmana. És per això que la Generalitat manté el Procicat en fase d'alerta a gairebé tot Catalunya. El Vallès Occidental s'inclou a les comarques amb un perill alt per la onada de calor, almenys fins dimecres. De fet, el Departament d'Interior calcula que a Terrassa se superaran durant 3 dies consecutius els 36 graus de temperatura. A les terres de Ponent i de l'Ebre alguns valors fregaran els 40 graus. Davant d'aquestes previsions, Salut insisteix en les recomanacions per evitar els cops de calor. Aquestes passen per baixar les persianes de dia i obrir les finestres de nit i utilitzar els aires condicionats i ventiladors si es tenen. Si no, els espais públics climatitzats, com casals cívics, biblioteques i cinemes, també són una opció. Cal evitar sortir al carrer al migdia i, si es fa, dur una gorra o barret, utilitzar roba lleugera i de cotó. És important beure aigua encara que no es tingui set i limitar l'activitat física intensa a les hores de més calor. Cal tenir especial cura amb els nadons, gent gran, persones amb malalties cròniques o amb discapacitats, més si viuen soles. Davant d'una persona que pateixi una temperatura molt alta, mal de cap, nàusees, set intensa, convulsions, somnolència o pèrdua del coneixement, cal refrescar-la immediatament i avisar els serveis d'emergències trucant al 061 CatSalut Respon. Reforç dels efectius dels cossos implicats en la prevenció d'incendis forestals. Les condicions meteorològiques actuals, amb temperatures més altes del que és habitual, pronostiquen una setmana difícil i un estiu complicat. Aquest matí s'ha fet la presentació de la campanya de prevenció d'incendis forestals. Pla Alfa nivell 2, o el que és el mateix, alerta màxima contra el risc d'incendis forestals a l'entorn natural de Terrassa. Aquest és el missatge que han volgut transmetre tots els cossos implicats en la prevenció que s'han presentat junts per visualitzar que aquest any la vigilància és extrema. Bombers, agents rurals, voluntaris forestals, policia municipal i protecció civil han reforçat les seves plantilles en 10 o 15 persones, depenent del moment i respecte a l'any passat, per dos motius. El primer, les condicions meteorològiques, que apunten temperatures més elevades del que és habitual durant els mesos de juliol i agost. El segon, l'acumulació de combustible als boscos com a conseqüència de les ventades del passat 9 de desembre.
Recordem una vegada més aquesta prohibició de no fer foc al bosc i demanem doncs, una actitud respectuosa, una actitud cívica i una actitud responsable per part de tothom i també, doncs, com sempre, la col·laboració ciutadana per alertar davant de possibles focus d'incendis que es puguin detectar. Nosaltres el que esperem és que un any més puguem tancar aquest estiu amb bones notícies, que no hi hagi incendis destacables a la ciutat, perquè sens dubte aquest seria un dels millors titulars. Entre les feines de prevenció que ja s'estan executant destaquen les 500 tones de fusta que s'han retirat, aproximadament la meitat de tots els arbres que van caure com a conseqüència del vent. S'ha prioritzat la zona més afectada, la que es troba entre Terrassa i Sabadell. Per fer aquestes tasques, la Diputació ha atorgat una subvenció de 94.205 euros, de la que ja s'han gastat 13.990. També s'ha garantit l'accés a les zones arranjant 12 camins de l'Anella Verda. Ha costat 34.000 euros aportats per la Diputació, el Consell Comarcal i l'Ajuntament. S'han obert dues franges de protecció d'urbanitzacions. La del Molinot ja està feta amb els 11.000 euros del Consell Comarcal i la de Can Guntera s'executarà entre els mesos de juliol i setembre. Aquestes 5,88 hectàrees de protecció noves costaran 11.208 euros i estan subvencionades per la Diputació. Finalment, s'ha demanat a l'Agència Catalana de l'Aigua que modifiqui i prioritzi les actuacions de neteja de les rieres i torrents i hi ha compromesa una partida de 79.000 euros més. Aquest estiu començaran les obres per millorar la seguretat de la carretera C58 en el tram comprès entre Viladecavalls i Castellbell i el Vilar. Es tracta d'una de les vies més transitades a l'actualitat a Catalunya i d'obligat pas si es vol anar des de Terrassa fins al Bages, evitant l'autopista de peatge. La Generalitat reforçarà la seguretat viària a la carretera C58. En els propers dies, el Departament de Territori i Sostenibilitat habilitarà una barrera de separació central als 12 quilòmetres compresos entre Viladecavalls i Castellbell i el Vilar. Aquest tram és d'un sol carril per sentit, amb alguns trams de carril addicional per l'avançament de vehicles lents. Cada dia hi passen entre 25.000 i 27.000 vehicles i vora un 7% són pesants. A banda de la separació de sentits de circulació mitjançant una barrera, s'hi faran millores en el traçat i en el drenatge de la carretera, renovació de paviment, tractament de talussos, senyalització i adequació de barreres de seguretat. També es reordenarà l'accés al dipòsit de Collcardús, es milloraran els accessos a les urbanitzacions de Can Serra i del Palà de Vacarisses i la intersecció amb la BB-1212 cap a Castellbell. I en un tram d'1,3 km al terme de Vacarisses s'implantarà un carril per l'avançament de vehicles lents. Les obres, que duraran 8 mesos, estan adjudicades per un import de 5,7 milions d'euros. Convergència Democràtica de Catalunya segueix estenent el missatge dels beneficis que comportaria per a Catalunya tenir un estat independent. Per aquest motiu, aquest dissabte al matí a la Biblioteca Central s'ha organitzat la sessió Benvinguts al futur, una jornada de treball i debat amb la qual la formació nacionalista pretén explicar la viabilitat de l'estat propi i recollir les propostes dels ciutadans de cara a les eleccions del 27 de setembre. L'acte ha comptat amb la portaveu de Convergència Democràtica de Catalunya, Mercè Conesa. La també alcaldessa de Sant Cugat del Vallès ha reconegut la dificultat de penetrar en el missatge d'estat independent a l'àrea metropolitana i a una ciutat com Terrassa. Hem d'arribar a com més gent millor. Aquesta és la manera doncs, que tenim d'una banda de que sigui la nostra doncs, militància, la nostra base, la que digui quins són els missatges més importants, que fixi els missatges prioritaris i que aquests missatges puguin arribar molt clarament als altres conciutadans, als veïns, veïnes, aquelles persones que no s'han apropat a la nostra formació, però que també veuran les avantatges d'un estat propi per millorar, sense cap mena de dubte, la seva situació econòmica, la seva situació personal, el progrés social doncs, conjunt. La tercera promoció d'infermeria i teràpia ocupacional de l'EUIT ja és una realitat. Un acte festiu al recinte firal ha estat protagonitzat per alumnes, majoritàriament dones, i graduats en teràpia ocupacional i infermeria. Un per un han anat passant per l'escenari per rebre el seu títol davant amics i familiars. Un recinte firal ple de bat a bat ha acollit aquest divendres l'acte de graduació de la tercera promoció de grau de l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa. Un acte festiu protagonitzat per 142 alumnes, majoritàriament dones, 38 graduats en teràpia ocupacional
i 104 d'infermeria. Un per un han anat passant per l'escenari per rebre el seu títol davant l'emocionada mirada, crits i ovacions dels seus amics i familiars. La directora de l'escola, Montserrat Comelles, ha encoratjat els nous infermers i terapeutes a seguir formant-se i a no oblidar mai els valors apresos en la seva etapa universitària. També ha estat la nostra voluntat que incorporeu, reforceu i reapreneu valors. Valors com la responsabilitat, l'esforç, la constància i, novament, el treball en equip, els quals són absolutament necessaris en el desenvolupament tant de la infermeria com de la teràpia ocupacional. La regidora de Salut, Maruja Rambla, els ha posat com a exemple del caràcter de ciutat educadora i universitària de Terrassa. Som i volem ser una ciutat educadora, una ciutat que no entén l'educació com una despesa, sinó com una extraordinària inversió de futur, com una magnífica eina per generar igualtat d'oportunitats i progrés per a les persones i per a la societat. També hi ha hagut un moment de protagonisme per als familiars. Els estudiants s'han girat per agrair i reconèixer l'esforç de les seves famílies amb un fort aplaudiment. El Mercat de les Puces ha tornat aquest dissabte amb una parada força especial. En la 15a edició hi ha hagut una novetat, l'estand de Nepal Survivors Fund, una organització que va buscar supervivents del terratrèmol al país asiàtic i ara s'ocupa d'ajudar-los, donar-los aliments o un sostre. Com cada últim dissabte de mes, el Mercat de les Puces ha tornat al Parc de Sant Jordi, un mercat amb continuïtat des del mes de febrer del 2014 amb l'objectiu de convertir-se en un referent a Catalunya dins de l'àmbit dels comerços, l'artesania i la segona mà. En aquesta ocasió, una novetat important, la parada de Nepal Survivors Fund, una organització que, a part de buscar supervivents del terratrèmol al país asiàtic, ara s'ocupa d'ajudar-los, donar-los aliments, evitar que caiguin malalts o que els afectin les epidèmies, reconstruir habitatges i donar-los un sostre. Des de l'organització asseguren que la situació és insostenible. Cada vegada hi ha menys ajuda, perquè hi ha menys rebombori, doncs hi ha menys gent que es dona compte del que hi ha, i s'ha deixat d'anar a ajudar. Les organitzacions fan molt bona feina, les ONGs, però el govern nepalí impedeix molt que les organitzacions puguin fer la seva feina, per això som un grup independent, i les segueixen amb les ruïnes, amb gent a sota terra encara que no s'han tret. El govern no ha anat a cap poblat encara a visitar ni a veure com estan, no hi ha cap mena d'ajuda. Nosaltres arribem a alguns poblats i al·lucinen perquè és la primera vegada que veuen algú. El Mercat de les Puces ha comptat en aquesta 15a edició amb una 60a de parades inscrites, comerços i particulars. I també aquest dissabte a Terrassa ha celebrat la Festa de la Diversitat Afectiva, Sexual i l'Orgull LGTB. Els organitzadors asseguren que s'han fet passes per millorar la seva situació en els darrers anys, però recorden que encara hi ha molta feina a fer. Terrassa ha celebrat un any més el Dia Internacional de Lesbianes, Gais, Bisexuals i Transsexuals. L'associació Acord, Dona més Dona i l'associació LGTB han organitzat la Festa de la Diversitat a la Plaça Vella, que ha tingut com a objectiu visibilitzar aquests col·lectius. Durant la jornada s'han denunciat les discriminacions que encara pateixen. Els organitzadors asseguren que s'han fet passos per millorar la seva situació en els darrers anys, però recorden que encara hi ha molta feina a fer en aquest sentit. El col·lectiu LGTBI ha estat un col·lectiu discriminat i segueix sent discriminat, i nosaltres el que sempre hem reivindicat és això, és a dir, la diversitat és bona per la ciutadania i nosaltres som ciutadania, però diferents com a tothom. I Terrassa en aquest sentit ho ha acceptat molt bé. Treballar per a aquest tema, no? I que d'alguna manera en tots els àmbits on la visibilitat, la normalització és necessària, com per exemple l'educació, com per exemple les ciutats, i que tingui incidència en els diferents col·lectius, la gent gran, la gent jove, els pares, les mares de gais i lesbianes, etc. Jo crec que en aquest treball aconseguirem anar endavant. Aquest any, com a novetat, s'ha incidit especialment amb les discriminacions a les escoles. El lema d'aquest any del Pride a Barcelona és Stop el Bullying LGTB a les escoles, perquè a les escoles sí que trobem que hi ha molts casos de fòbia a gais i lesbianes, no? D'homofòbia, lesbofòbia, transfòbia, i volem incidir en aquest cas, que és el bullying a les escoles.
A Terrassa hi ha el Pacte per la Diversitat Afectiva, Sexual i d'Identitat de Gènere, que es va aprovar el mes de febrer d'aquest any i s'ha creat recentment la Regidoria pels Drets LGTB. Mina d'Aigües ha demanat disculpes per l'avaria que va afectar dissabte durant diverses hores als barris de Canaurell, la Maurina i la Cogullada. A través d'un comunicat, la companyia lamenta les molèsties ocasionades als veïns i ha explicat que, arran de les obres del carrer Joaquim de Sagrera, iniciades la setmana passada per canviar una canonada de grans dimensions de la xarxa principal, es va desconnectar de forma fortuïta una derivació, també de considerable diàmetre. Per aïllar aquest escapament, va ser necessari tancar l'aigua de tot l'eix que alimenta Canaurell, Cogullada, part de la Maurina i Rambla Sud. Mina afirma que l'allau de trucades rebudes va col·lapsar la centraleta, fet pel qual moltes d'elles no van poder ser ateses. Per això revisarà els procediments de comunicació, per tal que en tot moment la informació sigui traslladada als usuaris per tots els canals disponibles, diuen, de forma puntual i efectiva. Repassem tot seguit l'actualitat esportiva de la ciutat. Joan Gutiérrez ens parla avui de futbol i rugbi. Fins ara. Bona nit. L'Assemblea de la Penya San Pedro va aprovar divendres el canvi de nom per la propera temporada. S'anomenarà Terrassa Futbol Club 1906. L'equip competirà a la Primera Catalana, però no es descarta poder fer una permuta de la plaça amb un club de la tercera divisió. La penya San Pedro canvia de nom a partir de la propera temporada i s'anomenarà Terrassa Futbol Club 1906. És el nou projecte que engega l'empresari Jordi Cuesta. Així s'ha aprovat de forma unànime aquest divendres durant l'assemblea realitzada pel Club Agarenc. A falta que la Federació Catalana ratifiqui aquests canvis, el Terrassa Futbol Club 1906 ocuparà la plaça que la penya San Pedro va assolir a la promoció d'ascens a la Primera Catalana. Durant l'assemblea també s'ha aprovat l'ampliació de la junta directiva, que estarà integrada per 6 persones. Molt contents. És un orgull d'un club de barri com aquest, doncs, que tingui l'oportunitat de fer el renaixement d'un club tan important com el Terrassa. O sigui, és un honor i has vist que tota la satisfacció de tota la gent era molt important. Tot i que no es descarta poder fer una permuta de la plaça amb un equip de la tercera divisió, a priori el Terrassa Futbol Club 1906 competirà a Primera Catalana amb l'objectiu d'assolir l'ascens en el primer any. Evidentment fer un grup molt competitiu, pensant en fer els jugadors de tercera divisió, posar-los a primera, i creiem que podem pujar perfectament com ho hem fet fins ara. Ha hagut un aproximament d'algun club, hem ofert inclús la penya San Pedro de la categoria de Primera Catalana com a clau de trueque, però quan han de donar el pas jo crec que és un pas complicat. Estem parlant de dos clubs importants i clar, és complicat. Això d'aquí molta cura amb el que diem i esperem fins a l'últim minut. Cuesta, que es tornarà a reunir aquest dilluns amb el director general de Gospac, Àlex Bossacoma, assenyala que l'acord amb aquesta empresa beneficiarà la ciutat. Sabeu que actualment, de històrica, un sol club ja li costa de viure, imagina't repartir-ho entre dos. Hem fet un primer acord d'intencions. En principi ells volen portar jugadors, que és el seu modus operandi, i nosaltres, doncs, si evidentment tenim un cadet i ha forat per algun jugador que poden portar i és de nivell, doncs estarem encantats de poder fer-li lloc, sempre i quan, evidentment, els tècnics no diguin el contrari. Amb les bases del club ja posades, toca una feina contrarrellotge per definir la primera plantilla. Si no hi ha novetats d'última hora, David Pirri serà l'entrenador, però falta veure quants jugadors de l'anterior equip acceptaran jugar a Primera Catalana. L'apropament entre Bospac i el grup empresarial que lidera Jordi Cuesta no s'entendria sense la mediació de l'Ajuntament, que no volia veure dos projectes enfrontats. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, justifica la trobada de divendres i assenyala que el consistori ha pres nota perquè en el futur no es torni a repetir aquesta situació. Si no hi ha una bona gestió, no hi haurà cessió d'ús de l'Estadi Olímpic. Davant d'un escenari que semblava que hi hauria dos terrasses, doncs crear les bases d'una bona convivència, que no hi haguessin enfrontaments i de mirar si podien col·laborar en determinats aspectes perquè l'afició i la ciutat no es veiés dividida. I evidentment serem molt estrictes en aquest tema, i tenint la cessió d'ús, i en el moment que aparegui algun deute, alguna reclamació, això comportarà que es deixarà d'utilitzar l'Olímpic, perquè és l'única manera i l'instrument que tenim per assegurar-nos que hi ha un rigor en la gestió.
Doncs amb el projecte de Jordi Cuesta endavant i retirant-se a Bospac de la compra de l'actual Societat Anònima Esportiva Terrassa Olímpica 2010, tot apunta a que aquesta acabarà desapareixent. El cas del Terrassa s'ha exposat aquest dissabte al matí durant l'Assemblea General Ordinària de la Federació Catalana, celebrada a Vic. El secretari general de la Federació, Albert Baza, ha explicat que, com a societat anònima, el Terrassa té fins al 14 de juliol per inscriure's a tercera divisió. A l'Assemblea s'ha aprovat també l'informe econòmic de l'any passat i el pressupost pel 2016, que serà de 18 milions d'euros. També s'ha presentat el codi ètic orientat a fomentar el joc net i abolir l'incivisme a tots els àmbits del futbol català. I en aquest transcurs s'ofreix una lesió que seria la lesió estrella, príncep. Doncs bé, aquest serial sorgeix al Terrassa no acaba aquí. Sorgeix ara un projecte que s'endinsa en els orígens del club. Algun dels jugadors, entrenadors i presidents de la dècada dels 80, una de les més daurades del club, volen partir de zero. Promouen un equip que comenci en categories amateurs. Tot i la realitat convulsa que ha viscut el Terrassa Futbol Club aquest any, al darrere hi ha un grup de persones que senten els colors i que no volen que aquest club centenari desaparegui. Socis, exjugadors, exentrenadors i exdirigents volen començar de zero amb un projecte de ciutat i alternatiu al de Jordi Cuesta. Tots ells han tingut l'oportunitat de parlar-ho aquest diumenge durant el darrer acte celebrat pels veterans del Terrassa Futbol Club per commemorar l'època daurada de l'equip sub-23 de l'entitat a la dècada dels 80. Dimecres hi haurà una assemblea per seguir-hi treballant. Qui va ser president del club en aquella època, Eduardo Posada, aposta per crear un nou Terrassa des de les categories amateurs. Per aquesta raó ja hi ha hagut una presa de contacte amb l'actual propietari de la Societat Anònima Esportiva, Jesús Fernández, perquè el cedeixi els drets federatius. El Terrassa és de los socios. Y lo que tienen los socios tienen que decidir, tienen que opinar y tenemos que hacer algo que sea de futuro, ¿no? Yo creo que el socio entre una propuesta de partir de cero y hacer un equipo con gente de la ciudad, 3, 4, 5 años que nos puede llevar a elaborarlo, estarán dispuestos a no estar cada año con el mismo problema, ¿no? No se paga, va a desaparecer, ¿qué pasará el año que viene? Eso no es satisfacción para ellos. Creo que estar en tercera división y estar sufriendo, es mejor empezar en categorías inferiores, ir creciendo y hacer un equipo de tercera con gente de la cantera y un equipo que dé prestigio y que nos estamos todos orgullosos del equipo, ¿no? Denunciar el atropello que está recibiendo hoy día el Terrassa, porque no hay derecho que un equipo como el Terrassa tenga 400 chavales o 500 y no haya un jugador en el primer equipo. ¿Qué es lo que hay que hacer? Pues dedicarse más a que los padres que pagan unas matrículas, pagan un dinero, que se desarrolle y se nutra la ciudad de jugadores del Terrassa y de Terrassa, y esto no está ocurriendo. Jesús Fernández, en declaracions a Canal Terrassa, ha assenyalat que s'inscriurà l'equip a tercera divisió i que en aquests dies estudiarà les diferents propostes que té sobre la taula, entre elles la de dos clubs de primera catalana que s'han interessat en la plaça. Els veterans del Terrassa han estat els guanyadors de l'enfrontament d'aquest diumenge contra els Cubales. El juvenil també s'ha endut la victòria enfront una selecció de jugadors agarencs. En el tercer partit, amb dos equips formats per jugadors d'aquella plantilla que va meravellar a la dècada dels 80, el triomf ha correspost al conjunt blanc. La penúltima activitat programada precisament pels veterans del Terrassa, per recordar aquests 4 anys de l'època daurada de l'equip sub-23, va ser una conferència que va tenir lloc divendres a la Biblioteca Central. El periodista local i doctor de la Universitat Autònoma de Barcelona i Universitat de Barcelona, Josep Francesc Font de Vila, ha impartit la xerrada al Terrassa Futbol Club, al primer equip del Vallès, en títols i anècdotes. Entre d'altres curiositats, Font de Vila va recordar que van ser uns alumnes de l'Escola Indústries Terrassa els que van fundar el club l'any 1902, tot i que oficialment el naixement de l'entitat data de 1906. Font de Vila també es va referir als diferents noms que va tenir el club al llarg de la història. Penseu que al llarg de la història el Terrassa va començar com a Llaunts Club, Llaunts Club, no amb el club dels joves, diguem-ne, va canviar Terrassa Futbol Club Terrassa, Club Deportiu Terrassa, ara el Terrassa Olímpica, és a dir que des del meu punt de vista el canvi de nom no és tan rellevant, sinó la trajectòria d'una entitat. És a dir que aquí sí que s'han donat molts canvis, i per exemple quan es deia Club Deportiu Terrassa va ser una època molt gloriosa també amb la secció d'hoquei herba. Més coses, els Carboners de Terrassa han celebrat aquest dissabte el 5è aniversari des de la seva fundació.
S'han presentat imatges dels inicis difícils pel fet d'impulsar un esport molt popular a Europa, però força desconegut fins fa poc a casa nostra. Ara l'entitat gaudeix d'una estabilitat institucional i d'una millora esportiva. El Club Rugbi Carboners de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el seu 5è aniversari amb un acte a l'Hotel Don Càndido. Jugadors, directius i persones que han estat lligades al club de rugbi en aquest lustre de vida han repassat la breu però intensa història de l'entitat. S'han projectat imatges dels inicis, difícils pel fet d'impulsar un esport molt popular a Europa però força desconegut a casa nostra i poc practicat. En paraules del seu president, Celso Pérez, avui els carboners gaudeixen d'una estabilitat institucional i d'una millora esportiva més que evident. Aquest any han acabat segons a la segona catalana. L'equip que fa 4 anys i 3 eren les Avelletes que perdien per 100-0, com guanyarà el camp? No? Fa un rugby maco, és difícil de dir això, però pels que coneixem és un rugby molt estètic, molt ben jugat i els resultats han arribat. No? Doncs aquesta última part de la Lliga hi va haver-hi partits de gent que va començar el rugby fa un any, 2 o 3, que realment han arribat a un nivell de qualitat. A banda, els carboners han apostat pel rugbi femení, amb un equip en competició i també per la difusió d'aquest esport. En aquest sentit, l'escola de rugbi dels carboners és un dels pilars del club. Em quedo amb la fundació de l'escola, la feina feta amb l'escola, el tenia avui gairebé 40 nens entrenant. És veritat que no en les millors condicions, que entrenen a un camp de terra i no de gespa, però si volem futur, el futur ha de passar per l'escola. I em quedo a cada moment i cada segon dels nens. El futur dels carboners, doncs, passa en bona part pel bon funcionament de l'escola de rugbi. El club, que disputa els seus partits a Can Jofresa, demana, però, més espai per l'entrenament dels joves jugadors. S'entendria el rugbi sense els carboners de Terrassa, que amb aquest esport n'afegim una més, Laura, a l'ampli ventall de disciplines esportives que tenim a la nostra ciutat. I tant, han fet molt. Per... Han fet molt de treball, 5 anys, i que duri al llarg d'aquest any. Ens felicitem des d'aquí. Demà, més coses. Més coses, sí, demà gràcies. Parlem de la Yellow Cup, que ha començat tot tenis. Just a... Tenis. Fa uns moments. Fa tan sols unes horetes que ha començat tot. Molt bé, Joan. Vinga, demà ens expliques. Fins bona demà. Nit. Adéu, bona nit. Els Minyons preparen els millors castells per la Diada de Festa Major. La colla castellera vol completar una gran actuació amb els seus millors castells. Els Malves porten uns dies d'assajos intensos, oberts a tothom, i aquest dissabte s'han desplaçat fins al Raval de Montserrat. Els Minyons de Terrassa es preparaven aquest dissabte per afrontar la gran Diada de Festa Major de diumenge que ve. La colla castellera vol completar una gran actuació amb els seus millors castells. Els Malves porten uns dies d'assajos intensos especials oberts a tothom i aquest diumenge s'han desplaçat fins al Raval de Montserrat per provar castells. Els Minyons han fet proves del 2 de 9 amb folre i manilles, el 5 de 9 amb folre, el 9 de 8 i el 3 de 10 amb folre i manilles. Se senten amb més confiança que mai de cara al diumenge que ve. Per la colla Festa Major és la primera diada més important de la temporada i és de les més importants de la temporada. I bueno, aquest any la idea és anar molt forts, intentar assolir el nivell de l'any passat per diada. I, bueno, i ara a les 7 començarem a fer assajos amb castells amb manilles i, bueno, i si tot va bé, doncs, a veure què passa i podem fer una gran actuació. Una hora abans, a partir de les 6 de la tarda, hi ha hagut tallers de castells per als més petits abans que les gralles i la canalla malva arribessin amb una cercavila que ha començat al local de la colla. La sala Tigomigo obre el circuit d'art als estudiants de l'Escola d'Art i Disseny. Es tracta del cicle Allaus, un projecte per estrenyar lligams entre estudiants de les escoles d'art i el món de la formació i el circuit de l'art més comercial. La sala acollirà una segona part d'aquest projecte. L'estudi Tigomigo al carrer del Vivaret acull una mostra amb les millors obres de 13 estudiants de l'Escola Municipal d'Art i Disseny. Es tracta del cicle Allaus, un projecte per estrenyar lligams entre estudiants de les escoles d'art i el món de la formació i el circuit de l'art més comercial. Intentem generar una simbiosi que per al centre una mica donen visibilitat al que s'està fent a dins del centre a través dels treballs dels alumnes, que és el que no acostumen a tenir aquesta oportunitat. De cara als alumnes, poden entrar dins del mercat de l'art, que moltes vegades sembla molt hermètic, molt complicat poder entrar,
se'ls dona aquesta oportunitat i per nosaltres pues, també és una gran oportunitat tant per conèixer nous talents, nova gent que està treballant, com fer que ens coneguin. Jo penso que això el que ofereix doncs, és aquest altre vessant. D'alguna manera és una plataforma, és un pont en el qual doncs, van a parar en un àmbit molt diferent en el qual doncs, aquest objecte artístic, aquesta part sensible que han fet, doncs, es posa en comunicació i es posa a disposició del públic i, per tant, doncs, el tema comercial doncs, també s'obre. A la mostra es poden veure diferents tècniques i estils que van des de la pintura, l'oli, l'escultura o la ceràmica. El cicle Allaus permet donar a conèixer la feina que es fa en els centres de formació, mostrar la seva línia formativa i els estudiants descobrir i introduir-se en el circuit professional. La mostra es podrà veure fins al 4 de juliol. La sala Tigo Amigó, que va obrir a l'octubre a la zona de la plaça Nova, acollirà una segona part del projecte amb l'exposició dels estudiants de l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya. Marxem, ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció un dia més i tornem demà a la mateixa hora. Que vagi molt bé. Bona nit.